51 milions d'euros defraudats a Hisenda i altres 14 a la Seguretat Social. En total, 65 milions d'euros defraudats a les arques públiques. És el càlcul que ha fet el grup de blanqueig de capitals de la Policia Nacional. Han comparat els llibres de comptabilitat oficial declarats pel grup Cursac amb les quantitats recaptades a la caixa de 7 establiments emblemàtics com ara BCM, Titos, Megapark i el restaurant Asadito. Han conegut aquestes quantitats per les escoltes telefòniques i els missatges que enviaven els treballadors dels locals a Bartomeu Cursac o Bartomeu Esbert. Cada dia els empleats comunicaven als seus superiors els doblers que havien fet de caixa. Entre aquestes quantitats que els investigadors donen per bones i les que declaraven els llibres de comptabilitat oficials, hi ha 51 milions d'euros de diferència que haurien deixat de pagar a Hisenda. Aquesta xifra podria ser superior. A més, a l'informe, la Policia Nacional acusa el grup Cursac de contractar de manera irregular part dels seus treballadors, una pràctica que els hauria permès evitar pagar impostos i les càrregues socials corresponents, de manera que haurien defraudat 14 milions d'euros a la Seguretat Social. Els agents de blanqueig de capitals relacionen amb el presumpte frau de 8 persones, entre les quals hi ha Bartomeu Cursac, la seva mà dreta, Bartomeu Esbert, i l'actual responsable del grup, Miguel Pérez Marsà. La Policia Nacional va entregar l'informe al jutge Miquel Florit la setmana passada. Tant la defensa de Bartomeu Cursac com el portavoz del grup empresarial, però, diuen que encara no l'han rebut i, per tant, encara no volen valorar el seu contingut.